Són dos poemes. Un poema escrit per ell. L'altre escrit per ella. O sigui, comença el que ha escrit el poema. Qué feliz soy, amor mío. Pronto estaremos casados. El desayuno en la cama, un buen jugo y pan tostado. Con huevos bien revueltitos, todo listo y bien temprano. Saldré yo hacia allá a la oficina y tú rápido al mercado. Pues en solo media hora debes de llegar al trabajo. Y seguro dejarás todo ya bien arreglado. Tú bien sabes que en la noche me gusta cenar temprano. Eso sí, nunca te olvides que yo vuelvo a casa muy cansado. Por la noche, teleseries, cinemateca barato. No iremos nunca de shopping ni de restaurantes caros, ni de gastar los dineros ni despilfarrar los cuartos. Tú guisarás para mí, solo comida casera. Yo no soy como a la gente que le gusta comer fuera. ¿No te parece, querida, que serán días gloriosos? No olvides que muy pronto yo seré tu amante esposo. ¡Qué sincero eres, amor mío! ¡Qué oportunas tus palabras! Tú esperas tanto de mí que me siento intimidada. No sé hacer huevos revueltos como tu mamá dorada. Se me quema el pan tostado. De cocina no sé nada. A mí me gusta dormir casi toda la mañana. Ir de shopping, hacer compras con la Mastercard dorada, tomar té o el cafecito en alguna linda plaza, comprar todo de diseño y la ropita muy cara. Conciertos de Luis Miguel, cenas de la Guacamaya, mis visitas a Punta Cana a pasar la temporada. Piénsalo bien, aún hay tiempo. La iglesia no está pagada. Yo devuelvo mi vestido y tú, tu traje de gala. Y el domingo, bien temprano, para empezar la semana, pon un aviso en el diario con letra bien destacada. Hombre joven y buen mozo busca una esclava muy lerda, porque su ex, querida esposa, ayer lo mandó a la mierda. I ara ve el plat fort de la jornada. Ara ve aquesta senyora d'aquí que diu Imma d'Espona, que és una poetessa, que aquest llibre és publicat d'ella, i us vol llegir una mica el seu currículum. Ha estat ensenyant i professora de música pel Conservatori del Liceu de Barcelona. Escriu poesia des de molt jove. Anar publicant poemes periòdicament en opuscles i revistes. I com a poeta apareix interrogada a diversos números de l'edició Plaqueta Singulars d'un Plural de la Casa de Cultura de Girona. I recentment a la Girona dels Poetes de Narcís Jordi Aragó. Ha obtingut diversos premis de poesia entre l'Alguer, Tarragona, Lleida, Vilanova i la Geltrú i la seva ciutat natal. D'una colla d'anys ençà, que participa activament en recitals poètics, al Museu d'Art de Girona, a la Sala de la Planeta, a l'Auditori Narcís de Carreras i en actes especials d'incidència a la ciutat de Girona, com ara la Nit de Poetes. L'any 2003 va publicar el seu primer llibre, Les Hores Captives. Va tenir el primer premi de poesia en el mossèn Narcís Seguer de Vallgorguina. Aquest poema, que el vaig publicar així en un llibre de Narcís Jordi Aragó, que deia La Girona dels Poetes, i fa referència a Girona un diumenge al matí, quan no corre gaire gent pels carrers, i se titula Les Hores del Matí. Em plou l'ardent silenci que envolta els carrerons. Gavines solitàries sovint fan companyia i el Rimo, l'amic de sempre, s'estira tremolós. Em plou caminar sola, amb la petjada incerta, sentint la poesia de l'ombra i de la llum.
el duet de pedra i d'aigua cantant sota la riba i el sol de color rosa, lliscant pel temple amunt. M'agrada la versada dels ponts de tota mena, els carrers i les places, perduts en un record, per ser la carícia del vent d'un matí tendre, d'omplir-me mans i boca de pau i serenor. Aquest sepulcret és molt trista perquè serà la Guerra Civil. Perquè ho sigui la Guerra Civil és el que va. Vam arribar tot, uns i altres, eh? Es titula Rulls d'or, que és el que em deia el meu pare quan era petitona. Rulls d'or, a la memòria del meu pare. Rulls d'or, em deia el meu pare. Rulls d'or. Una matinada de llum grisa, a trenc d'alba, una porta, una mirada, el més dolç i unes paraules. Després, res. Plors per la casa, la mare la cara blanca i els senglots sobtats de l'àvia. El pare és mort d'un sol tret. El pare és mort d'una bala. Els ulls rodons de mainada no sabien, no preguntaven. El pensament dibuixava una mirada molt blava i el petó per cada galta i els contes i les paraules. 5 anys petits, no sabien. No entenien el gran drama. Ulls d'or, sentia l'amic, per el somni que somiava. Ulls d'or, ulls d'or. Era el vent que xiulava entre les branques. Angoixes de temps passats que desfilen com un quadre. El despatx buit, el retrat, la mare sempre endolada i la casa sense veu d'un home jove, el meu pare. Nadalenca. Les campanes canten la nit de Nadal. Les campanes dringuen demanant la pau. I l'àngel de bronze de la catedral repeteix missatges que el vent va escampant. Alegries dolces, donar-se les mans, mirar les persones amb els ulls molt clars, regalar somriures i saber escoltar. La nit del Déu home no és només xampany, turons ni neules, va molt més enllà. És l'estrella blanca que en el cor roman, asseure's a taula amb el teu germà, sentir el sol que escau i ser estimat. Esperem tornar-la a veure aquí. Sí, i a vosaltres, doncs, donar les gràcies perquè heu vingut aquesta ballada, que així, doncs, això, que les podem anar a continuar.